i membres de diferents Pas important institucions, per associacions conservar i protegir Radio Liberty i convertir l'espai en un memorial sobre la Guerra Freda. La setmana passada, la Comissió d'Acció Climàtica va aprovar la resolució presentada pel grup del PSC de comarques gironines per preservar el patrimoni històric i natural de Radio Liberty, una moció que va comptar amb els vots favorables de tots els partits excepte de Vox. L'Estat, que n'és el propietari, tenia previst iniciar l'enderroc de l'edifici per aquest estiu passat. El Consell Comarcal del Baix Empordà, però, recentment ha aprovat per unanimitat declarar l'antiga emissora com a bé cultural d'interès local. D'aquesta manera s'evita l'ensorrament i ara la proposta aprovada, a banda de demanar la protecció de qualsevol enderroc del jaciment arqueològic i de l'antiga emissora, també es reclama que les administracions acordin un avantprojecte pactat de recuperació de la vila marinera de Pals i de Radio Liberty com a memorial de la Guerra Freda, que respecti el paratge ubicat dins del Parc Natural del Montgrí. També proposen un pla de manteniment en coordinació amb el territori. Una notícia que celebren les entitats que fa anys que lluiten per preservar Radio Liberty. És molt important aquesta resolució perquè primer s'havia aprovat a nivell municipal. Això prové, és una demanda del territori, és una demanda del poble de Pals, és una demanda de les entitats de Pals, i es va aprovar per unanimitat a l'Ajuntament. Després es va dur a terme portar una proposta de declaració BECIL, que era l'única cosa que podia evitar l'enderroc de totes les instal·lacions de la famosa emissora de Radio Liberty al Consell Comarcal del Baix Empordà, on va ser aprovat per unanimitat. I aquesta resolució, que ara també s'ha aprovat al Parlament de Catalunya, a la Comissió d'Acció Climàtica, alabem més perquè ja és a nivell de tot Catalunya, on també ha estat aprovada, exceptuant Vox, per tots els grups polítics. D'aquest duia a terme el Memorial de la Guerra Freda, i a més per part nostra també, i això ja també està consensuat amb el territori, perquè també sigui un espai de natura, de divulgació de la natura, del patrimoni, del jaciment arqueològic i mariner de la vila marinera de Pals. A banda, ara queda pendent que el PSC porti una moció a la Diputació de Girona. Ara queda pendent també portar-ho a la Diputació de Girona, on també es portarà, i estem segurs que també comptarà, si no és amb una majoria molt total, també serà per unanimitat. Entitats del territori com Salvem la platja de Pals i el Cercle Català d'Història ja fa temps que van començar a treballar en un preprojecte, però creuen que s'ha de desenvolupar en consens amb el territori. De fet, fa un any que es va crear una taula de treball i ara es pretén reprendre les reunions amb entitats, Ajuntament i el Departament de Patrimoni de la Generalitat per executar el projecte. Però pensem que serà únic al món, a més té una transcendència internacional pel paper important que va jugar Radio Liberty amb la Guerra Freda, i després perquè engloba, es troba dins un parc natural, el Parc Natural del Montgrí, del qual el Cercle de Història amb entitat som agents col·laboradors, i també de la Carta Europea de Turisme Sostenible, amb la qual està acreditada el parc. Aleshores, tot aquest treball tindrà una gran transcendència perquè és un conjunt de treball entre la natura, patrimoni i la memòria històrica. També caldrà buscar finançament entre les subvencions que podrien encaixar amb la iniciativa i els fons europeus Next Generation. L'emissora de ràdio promoguda pel govern americà durant la Guerra Freda emetia des de Pals als països comunistes, però al maig del 2001 es va fer l'última emissió. Ja fa temps que entitats ecologistes, culturals i l'Ajuntament lluiten per preservar-la. Proposen posar en marxa una ruta a la Costa Brava per donar a conèixer i fer valdre les antigues bases militars a les zones costaneres com la de Pals i la història que hi ha al darrere.